S'informa que per una avaria han tallat el subministre d'aigua potable aproximadament fins les 8 de la nit als carrers Llibertat, la part baixa, Benitixir, Arrullador, Enric Valor i Serra d'Aitana. S'informa que per una avaria han tallat el subministre d'aigua potable aproximadament fins les 8 de la nit als carrers Llibertat, la part baixa, Benitixir, Arrullador, Enric Valor i Serra d'Aitana.